Hola, Matasó Triblàstic! Com t'està tractant la vida? Suposo que bé, si sap el que li convé. Jo sóc en Xus i això és Guaita, el minipodcast de coneixement i entreteniment de la xarxa Manchapot. Hoxe vou falar do Madrigal a Cidade de Santiago. Santiago de Compostela és una ciutat més que icònica que paga la pena de visitar, ja sigui en avió, en tren, en vaixell, a peu, en bicicleta, a cavall o amb el casquet volador d'en Doraemon. Una llegenda de la mitologia cristiana diu que fins allà va arribar i està enterrat en Jaume de Zabadeu, o Sant Jaume el Gran, fill d'en Zabadeu i Salomé i germà d'en Joan, a qui se l'identifica com l'evangelista. Respecte a tot això, a mi em fa l'efecte, de manera no contrastada i gens documentada, que va haver molta historiografia a posteriori i en van agafar un apunt d'aquí i una menció d'allà i es van fer quedar amb els personatges dins del lore. Ves si no hi hauria gent en aquell moment envoltant en Jesús i la seva família i si n'hi haurà poca documentació i molt de mites sobre qui va dir què i qui estava amb qui. El Jaume aquest, i també el Joan, sembla ser que eren un dels apòstols, un dels 12 que, segons la novel·la titulada La Bíblia, van ser els seguidors i acompanyants més fidels i habituals d'en Jesús. Que era fill del protagonista de la novel·la, però que alhora era la mateixa persona que el protagonista. Un ésser totpoderós i abstracte capaç de crear mons i fer ploure sofre. Com la indústria siderúrgica, però en èpic. Segons aquest mite fundacional del poble jueu, els apòstols van viatjar per diferents regions del món, conegut per descomptat, per predicar i explicar la història d'en Jesús. En Jaume es va convertir de retruc en part del mite fundacional d'Espanya, al ser considerat com una mena de protector espiritual d'aquest país pel fet que els seus ossos hi són en ell. O així ho interpreta l'associació cultural que té aquestes històries com a raó de ser. Hi ha qui diu que Jaume va arribar a Espanya, que no existia com a tal en aquell moment, pels seus propis mitjans. Hi ha qui diu que el seu cadàver va arribar a la costa actualment gallega i, si ens posem tiquismiquis, podríem dir que els ossos que estan enterrats a Compostela no són els d'en Jaume i que podria ser que aquest senyor, en cas d'haver existit, no s'hagi ni tan sols apropat a la península ibèrica en tota sa vida, o s'ha mort. Santiago és un nom compost i derivat. En grec antic, que suposo que s'assemblaria en alguna cosa a l'original arameu o hebreu, és Iacobos, i d'aquesta forma se'n coneixen múltiples variants com Jacob, Jaume o Iago. Sant o sant és el tractament de respecte que els dona l'associació de seguidors de la novel·la a aquells personatges que van fer quelcom de bo en la trama de la història o a persones que han contribuït a la seva promoció. Així, Sant Iacobus, Sant Jaume, va anar derivant en Santiago i així es va quedar. I així és com es diu aquesta ciutat. Ciutat capital de Galiza, que visitarà en diverses ocasions des de l'any 1916 el poeta de Fuentevaqueros, Granada, l'ínclit i cèlebre Federico García Lorca. Federico! El poeta, a qui van enviar a la banqueta prematurament una colla de feixistes que no sabrien distingir un aixicant d'un periodista, va incloure la cultura gallega i fins i tot el seu propi idioma en els seus interessos. Opinava del tarannà de les seves gents que era un caràcter trist i que la seva música diu de penes i amors, d'impossibles, cosa que es comprèn veient el seu paisatge. Això ho va escriure el 1917 en un article. Incloïa cantigues i romanços del folklore galaico-portuguès en els seus concerts privats, geni de diversos talents, i era coneixedor dels cançoners medievals. El sobtava que hi havia a Granada cançons d'origen asturià i gallec, degut a la repoblació que va seguir a la conquesta de Granada per part dels reis de Castella i Aragó. Era, a més, admirador de l'obra de la Rosalía, de Castro i d'en Ramon Maria del Valle-Inclán. I a Madrid va prendre contacte i va compartir experiències amb escriptors, artistes i intel·lectuals gallecs i gallegòfons com en Jesús Baligay, Eugenio Montes,
Serafín Fierro o Ernesto Pérez Guerra. Qui fascinava en García Lorca i que va ser molt influent per a l'obra del Granadí. Ja en 1932, quan va visitar Santiago amb la companyia teatral La Barraca, Federico va decidir que li dedicaria un poema a aquesta ciutat, que el tenia enamorat. A ell, a mi i cada dia a més gent. De tornada a Madrid, que, com tothom sap, és la ciutat on cal anar a viure a Espanya si no vols morir-te de gana, perquè en cap altre lloc no es pot fer res de res, va decidir que el faria a mitges amb Ernesto Pérez Guerra, i a més en gallec. Al final de la tardor d'aquell any, estava a punt de dir que era el dia de la Constitució, però faltaven 46 anys perquè això passés. Va sortir publicat el madrigal a Ciutat de Santiago, en la revista El Yunque, l'Enclusa. Renoi com canvia el significat d'algunes paraules. Avui en dia, El Yunque és un col·lectiu d'extrema dreta que gasta grans quantitats de diners en difondre missatges d'odi vers la diversitat afectiu-sexual i de gènere. Aquesta publicació va tenir ressò en altres revistes. Al llarg dels següents anys, i sempre en col·laboració amb en Pérez Guerra, es van redactar altres 5 poemes en llengua galaica. Ernesto va posar en Federico en contacte amb Eduardo Blanco Amor, parella d'en Serafín Fierro, tot queda en el grup, que es dedicava al periodisme i escrivia tant en castellà com en gallec. Això va ser pels volts de 1933. Amb certes pauses per a la composició de les seves altres obres poètiques i teatrals, es van acabar la redacció d'aquells 6 poemes gallecs, en total, que en Eduardo Blanco Amor va corregir, va editar i va publicar a la revista Nos, que vol dir nosaltres en gallec, el 1935. A finals d'aquell any va aparèixer publicat 6 poemes gallegos, en format llibre, editat i prologat per Eduardo, que sembla ser que va eliminar la dedicatòria en Pérez Guerra en el poema Cantiga de Neno de Tenda. No sé, safareig. Aquí no sé ben bé què hi hauria, però segur que està molt ben explicat al llibre d'Ian Gibson Federico García Lorca II, de Nueva York a Fuente Grande, 1926-1936, publicat al 1987 per Edicions Grijalbo. I és curiós el títol, tot i que a mi em sembla encertat, ja que, per definició, un madrigal és una composició generalment amb temàtica de galanteria. En 4 estrofes escrites en gallec, en García Lorca i en Pérez Guerra, pinten un paisatge urbà en què hi predomina el gris de la pedra, la cendra i l'ombra que els núvols projecten en contrast amb l'argentat de les herbes i el blanc de la camèlia, amb la que compara la ciutat, a la que hi dona la lluentor al sol. Tot això passat pel filtre de la sempiterna i estereotípica pluja de Galiza amb la que comença el primer vers. Tot i que de segur podria posar-m'hi i practicar una mica més l'idioma gallec, els ho deixaré als gallecs i més endavant podreu sentir-lo. Com ja sabràs si has estat seguint altres podcasts de la xarxa Manxapot en els que intervinc, podem dir que a mi Mike Oldfield m'agrada. Una micona. Musicalment, entenguem-nos. Aquest senyor va tenir l'encert de festejar amb una noia gallega, viatjar a Galiza, conèixer músics gallecs i versionar una de les seccions del tema O Son do Ar en el seu tema The Song of the Sun, en el disc Voyager, de 1996. Això neix de la bona relació que en Mike va establir amb en Vieito Romeiro i la seva formació, Luarna Lubre, un grup musical gallec que, de manera molt professional, dona a totes les seves composicions i versions un toc essencial i fonamental del folklore musical gallec. Aquesta col·laboració va tenir com a resultat que Luarna Lubre comencés a publicar més discos i a guanyar més visibilitat i reconeixement. Gràcies a allò, aquest que està parlant així a cau d'orella va conèixer, entre altres, el disc Cabo do Mundo, publicat el 1999 per aquest prolífic i gaudible grup. Entre altres temes que porta aquest disc i que són brutals, recomano especialment Nau, Romeiro Olonxe, Sereas, O Trebon o Crunia Maris. Es troba el no menys gaudible i interessant Chove en Santiago, que és, en essència, una versió musicada del Madrigal a Ciutat de Santiago, Madrigal a la ciutat de Santiago.
Et deixo que el canti na Rosa Cedrón, veu de l'Oarna Lubre fins a 2005. I te'n poso tot seguit la traducció en català. Joven Santiago, meu doce amor, camelia branca d'or, brillante brètida al sol, brillante brètida al sol. Joven Santiago, na noite escura, herbas de prata e sono, cobren a valeira lúa, cobren a valeira lúa. Olla choigo pola rúa, laio de pedra e cristal, olla no vento esvaído, soma tinta do teu mar, soma tinta do teu mar, Santiago lonxe do sol, água da mañá na anterga, trena no meu corazón. I vindria a dir quelcom com: plou a Santiago, dolç amor meu, camèlia blanca de l'aire, llueix enfosquida al sol. Plou a Santiago, a la nit fosca, herbes d'argent i de son, cobreixen la lluna desèrtica. Guaita la pluja pel carrer, renec de pedra i vidre, guaiten el vent borrós, ombra i cendra del teu mar. Ombra i cendra del teu mar, Santiago, lluny del sol, aigua de matí antic, es sacseja dins del meu cor. Interessant la referència a la lluna, de la que ja se'n va fer esment el poeta de Fuente Vaqueros, a qui la seva obra va fer etern, a la seva Danza de Lua en Santiago, amb la companyia La Barraca, en 1916, quan li va dir, entre altres coses, allò de «Fita aquel blanco galán, olla seu transido corpo, he a lua que baila, na Quintana los Mortos», referint-se a la part baixa de la Plaza Quintana, la plaça Quintana, de Santiago, de la que en Federico en deia plaça de la Butaca, per la seva forma, i on muntava la ja esmentada companyia. Dedico aquest episodi a Santiago Madrigal, professor universitari molt recentment, que possiblement no tindria res a veure amb tot això, però que el seu nom li ve com en ell el dit, i aprofito per encetar amb tu aquesta secció de contacte, de comunitat, d'escoltar els escoltants que tant m'agrada d'aquest podcast. En primer lloc, veig que em va fer cas i que va fer servir l'SpeakPipe en Joan Xiverxip. El Joan Xiverxip és del col·lectiu Moixa Mental de les Illes Balears, que entre altres coses són els autors i editors de la revista Moixa Mental Neo i que fan altres coses com per exemple la cervesa moixa o el programa de ràdio Les Indòmites de Ona Mediterrània. Jo vaig dir que llegiria tots els vostres contactes, missatges, comentaris, però penso que en Joan no volia que jo llegís el comentari que m'hagi posat i en comptes d'això va agafar i el va llegir ell mateix. Després al final t'explico com pots enviar els teus comentaris en àudio perquè no sigui jo qui te'ls llegeixi, sinó que tu mateix puguis donar l'entonació que tu vulguis. Oh, i aquesta cosa què és? M'agraden aquestes... Ai, quins invents, Niño, posa'm aquesta cosa en marxa, vols? Moltes gràcies, Joan Xiverxip, encara que tu diguis que això no té pas cap interès ni cap importància. D'altra banda, l'exiliat professor Grappa, Giorgio Grappa, a mastodon.la, m'escriu, també via Mastodon. Ei, el podcast sobre les zebres en va tornar carbassa. Tot aquell vocabulari sobre la reproducció feia 1000 anys que no el tocava. No esperava escoltar-lo en esperanto. Aquest episodi el vaig entendre a mitges, si arriba. Em va sorprendre el tractament del tema, però em va interessar. Molt bé, Giorgio. No sé si és que no tocaves aquell vocabulari
perquè no t'has hagut de reproduir o perquè el vas haver d'estudiar en algun moment, si el vas estudiar en Esperanto, si te l'has mirat alguna vegada per curiositat. Jo he de dir, i això és el que et vaig respondre també directament a Mastodon, ho podeu buscar, que vaig haver també de mirar-me una mica. Em va servir també per aprendre i em va servir també per refrescar una mica. I és que no hi ha millor manera que haver d'escriure sobre un tema per estudiar-ne el vocabulari i per millorar. Sempre es pot aprendre alguna cosa. I ara només em queda recordar-te que a mi el que em dóna la vida és llegir els teus comentaris, ja siguin bons o dolents, ojo, no estic demanant que em diguis coses boniques només, digue'm el que tu vulguis. Llegir els teus comentaris, sentir els teus àudios, fer comunitat, debatre, obrir el tema. Vols comentar qualsevol cosa de Santiago? Vols comentar qualsevol cosa de Federico García Lorca? Vols comentar qualsevol cosa sobre el català? Pots venir. T'escric el que tu m'enviïs al correu manxapot@gmail.com. Ens trobem al grup de Telegram, que cada vegada està tenint més ambient i més bon rotllo, que és t.me/manxapot, on també em pots enviar els àudios si vols. Si no vols enviar-me'ls per allà, pots entrar a speakpipe.com/manxapot per enviar-me els àudios i pots buscar-me com a Manxapot a les xarxes socials Mastodon, Twitter, Facebook o Instagram. I tot el que em diguis, jo ho llegiré amb la meva veu d'ensaladilla russa que tinc i n'hi ha prou. També em pots enviar les teves promos, m'agrada posar promos. Si tens un podcast, si tens un canal de YouTube, si tens un projecte, si has escrit un llibre, qualsevol audiotrailer que tu vulguis per fer una mica de moviment per aquí, l'únic que et demano que estigui en català o, en el seu defecte, en castellà o esperanto per als altres podcasts. I ja per últim vull dedicar aquest episodi a Elena de Sessió Golfa, que és el podcast en castellà de feminisme que no és només per dones, que òbviament res del feminisme no és només per dones, entra al podcast i escolta tal, ja veuràs com t'agrada. I també vull dedicar-li l'episodi a l'Aitana, del canal Caci Aitana, a ambdues per la seva col·laboració en la realització d'aquest episodi i per aguantar tot el que hem d'aguantar. Faig una menció especial als mecenes que han fet el seu aport econòmic a part de fer els seus comentaris i de parlar-me de la xarxa i dels podcasts i de fer-me costat sempre que han pogut, com per exemple el Carlos Bissinger, La Companio, que és la xarxa de podcast en Esperanto, País Invisible, el podcast sobre Occitània i la cultura occitana en català, Ilya Heikinson i l'escriptor, el doctor Emilio Tejera Puente, que a més és col·laborador del Gato de Havel. I a tu et dono la benvinguda si és que has decidit ser mecenes d'aquesta xarxa. Moltes gràcies per escoltar i fins la propera!